ciutadà o ciutadana és conscient que estem vivint una gran revolució tecnològica, una gran revolució digital que està canviant absolutament les nostres vides. I avui el que hem fet és signar un conveni amb el que potser és un dels centres més potents que tenim a la ciutat i que és una referència a tota Europa i a tot el món, que és el Supercomputing Center. No? El Barcelona Supercomputing Center és una instal·lació científica. Nosaltres hostatgem un supercomputador, que és el que tenim aquí darrere, que és el Mare Nostrum 4. És un supercomputador que dona servei a qualsevol investigador europeu que necessiti utilitzar-lo, i a la vegada som també un centre d'investigació. Nosaltres el que volem és que Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, tingui un paper central a l'hora d'impulsar aquest debat i d'aconseguir aquest debat sobre el canvi tecnològic serveixi per millorar les condicions de vida de la ciutat. Tots sabem que a les ciutats denses com Barcelona doncs tenim uns nivells de contaminació elevats que ens agradaria reduir. L'acord que hem firmat avui ens permetrà disposar d'un conjunt de dades de manera estandarditzada, de tal manera que a sobre nosaltres hi podem posar sistemes de simulació climàtica que ens permetin donar elements a l'Ajuntament perquè en faci una gestió pública basada en evidència. Això abans ho fèiem amb càlculs que eren molt elementals. Diguem, ara tenim eines per calcular què és el que pot passar, com podem preveure, com podem corregir aquestes polítiques. Si som capaços de predir que d'aquí dos dies en una zona determinada hi ha un pic de contaminació, l'Ajuntament podrà decidir quines accions prendre per reduir aquest pic de contaminació gràcies als elements i a les evidències científiques que nosaltres els hi podem donar. Perquè creiem que l'economia del futur, la societat del futur, estarà basada en aquests debats i nosaltres hem de tenir un paper absolutament central en tot això.